el metge i una infermera fixa, que hi havia un metge. I el metge hi havia dos, un de Barcelona i un fill de grau. Però el fill de grau va anar a l'estranger per estudiar i va quedar aquell de Barcelona. Però el primer sempre era una... Ja te feien radiografies i tot aquí, feien radiografies i tot. Sí. I passava una revisió per l'any. Sí. Quan entrava ja et feia la revisió, quan entraves. I llavors hi havia una infermera sempre a les 8 hores. Després aquella infermera va vindre, quan va vindre una nova, antes de donar la nova, a prendre la vida perquè vinguera més ajustada a la nova. Ah, sí? Venia prendre vida ella, venia més apuntava, i després prendre vestits i després amb una roba no de cada un. I venia ajustada després. Si no, quasi un pallasso. Però ara com que ja van per talles, no? Jo quan era jove tenia por d'anar a fer-me la revisió. I això? Perquè no havia anat gaire al metge, el que sigui, i quan veia que pujava un noi del despatx per allà, ja tremolava, i ja tenia aquesta cosa. Feia por, en metges. Quan pujava un noi del despatx que era poc un recado o alguna per dir tal persona vés a revisió així, jo quan ho veia, jo no venia ni per mi ni per allò, però em feia d'allò. I em feia contra la fàbrica per la revisió. Tenia com una cosa, no sé. I deia que feien anàlisis, que es feien preguntes, que sí. I jo tenia com por.